se n'està imprimint un, com tinc d'altres impresos. Això és, diguéssim, la part per imprimir el que és, bàsicament, text i imatges en blanc i negre, no? Si han de fer imatges en color, o les tapes, es fa servir un altre tipus d'impressora. S'imprimeixen per una cara i després per l'altra. És a dir, el paper passa 2 vegades per la màquina. També es podria fer amb una impressora que tingui una unitat dúplex incorporada. Però, tot i així, jo prefereixo fer-ho per aquest sistema, perquè els dúplex, almenys amb aquestes màquines petites, fer tiratges llargs, tendeixen molt a embossar-se i això t'entreté molt a l'hora d'imprimir. Per imprimir el text, primer s'imprimeix una cara i després imprimirem l'altra. Hi ha impressores, la majoria, d'impressores làser, com ara aquestes, perquè el text ho imprimim amb làser. Si són imatges en color, les imprimim amb injecció de tinta. El text... O sigui, hi ha impressores d'aquest tipus, aquesta, per exemple, aquest model i molts d'altres, a les quals se'ls pot incorporar una unitat dúplex. Aquesta unitat permet imprimir les dues cares alhora. Però és un sistema que jo l'he provat i ocasiona molts embussos i contínuament has d'estar traient paper de dins de la màquina. Paper que queda embossat i la veritat és que m'estimo més imprimir una cara i després l'altra perquè és molt més eficient i no ocasiona incomparablement menys embussos, ocasiona molts menys embussos aquest sistema, fer-ho així, primer una cara i després l'altra, poso el paper i imprimiré l'altra cara. Mentre s'imprimeix, podem anar fent altres coses. Ara estic aquí per ensenyar de què es tracta, no? I com que hi ha imatges, es ralentitza una mica la impressió. Veieu? Primer hem imprès una cara i després l'altra. Clar, això ha de venir correlativament, perquè hem ja fet la compaginació perquè si sigui 35-36, etc. Deixem que vagi fent la màquina, nosaltres anirem fent altres coses i quan veiem que es para, tornem cap aquí. Això sembla que està a punt d'acabar. Bé, doncs ara ja hem imprès un, diguéssim, el que seria plecs d'un llibre. Normalment se n'imprimeixen uns quants. Aquí, en aquest cas, el que és el plec d'un llibre seria això, doncs n'hi ha 5. Primer n'imprimeixo en un sentit, és a dir, les pàgines imparells primer i després les parells, i després a l'inrevés, primer les parells i després les imparells, per tal que, com podem observar, el paper agafa una forma, no?, a l'hora de passar-lo per la impressora. O sigui, es deforma directament. Això fa que, si combinem els plecs, perquè per fer un llibre, clar, cada plec d'aquests és un llibre, no?
Cada plec d'aquests és un llibre. Si el tallem i el fem així, esclar, observem com les pàgines posades així estan deformades en el sentit oposat. Això vol dir que tindria una presentació, encara que ho tallem, que és el que hem de fer després, ho tallarem, però veuríem, si ho féssim així, un plec imprès en el mateix sentit, que les pàgines estarien obertes. Què fem per evitar això? Doncs el que he dit abans, imprimim primer en un sentit i després en un altre. Això ens permet ajuntar un plec amb un altre i ja tenim tot el llibre sense deformat en el mateix sentit, de manera que no presenta una obertura per aquí al mig. Si jo ara el tallaré, bueno, poso més zoom perquè va millor per tallar-ho. Posem. Dos. Ara, aquí tenim 10 exemplars, el que seran, una vegada acabat, el text de 10 exemplars. Això ho he de tallar pel mig.